soc la Maria i estic encantada de col·laborar amb l'associació Si Jo Puc, Tu També, que recullen diners per la investigació de l'epilèpsia. Avui sortegem aquest conjunt de platja, bossa i tovallola. Tant una com l'altra tenen butxaques. Si voleu, agafeu tiquet i us avisarem si us toca. Sol i us animem a participar. És un honor que Colors Creativity and Design hagi volgut col·laborar amb nosaltres el Diumenge Solidari. Com us ha explicat la Maria, el que farem és sortejar un conjunt de bossa i de tovallola dissenyats per ella. Per concursar és ben fàcil. Heu de passar pel nostre estand, comprar un tíquet i al final de la jornada farem el sorteig. Us desitgem molta sort i que vingueu a ajudar-nos a col·laborar amb nosaltres aquest proper diumenge, dia 13, a Bonavista.